Bona tarda. Gràcies per haver vingut amb aquesta roda de premsa de presentació del projecte Sense Son. Com podeu veure, m'acompanyen a la taula molts joves, molts voluntaris, i és que aquest projecte que presentem avui ha estat ideat, pensat, gestat per tot, completament per aquest grup de voluntaris que tenim aquí a la taula, que després es presentaran. Cadascú i explicarem alguns d'ells algunes de les activitats que fem. L'altre dia explicàvem en roda de premsa les activitats de la gent de jove, que eren molt variades, que eren els parcs urbans, i us vaig avançar que presentaríem el tema del Sense Son, que alguns de vosaltres potser heu vist a les botigues, a les universitats, als col·legis, el logo del Sense Son, que és aquest que han dissenyat ells, de la Lluna, i aquest projecte surt d'una iniciativa que volíem que els joves poguessin tenir la seva oportunitat de planificar un oci nocturn alternatiu, que és una de les demandes que hem tingut en més d'una ocasió des de la regidoria de joventut i al local de joventut havien dit que els joves, una de les maneres de participar és que ells mateixos gestionessin i promoguessin un oci nocturn alternatiu de qualitat i que utilitzessin els recursos municipals que tenen a l'abast. Llavors, nosaltres aprofitant el grup de voluntaris joves de l'Ajuntament de Lleida, que en aquest moment funciona molt bé, que tenim diferents projectes com el de cooperació que se van encarregar del tema del Senegal a la Prerinclable, i un altre grup s'ha dedicat al tema del Sense Son, que és el que presentem avui. L'objectiu principal d'aquest projecte és que els mateixos joves planifiquin les seves activitats d'oci nocturn, que participin, que diguin quines són les seves opcions principals, que dissenyin tot i que coneguin quin és el procés de disseny d'una política de joventut, des de pensar com se fa l'estratègia, com se fa la difusió, com implicarem a la gent jove, com participarà, qui entra, qui no entra, quines activitats, com se fa segons quina gestió, amb el suport econòmic i de personal de la regidoria de joventut. Llavors, aquesta és una mica la idea general. Les activitats seran culturals, esportives, se faran d'equipaments municipals, hi ha una sortida al parc gastronòmic del Montsec, allà a Montsec, amb la xarxa del parc gastronòmic d'Àger, i evidentment ara ells ho explicaran quines són les activitats escollides, per què han escollit que siguin joves entre 16 i 25 anys, que és l'edat concreta de les activitats que començaran el 26 de juny i duraran fins al 17 de juliol. És una iniciativa pionera que fem aquí a la ciutat, com moltes de les que tenim aquesta agenda jove, i estem contents perquè hem implicat els propis joves amb el disseny d'aquestes activitats, com els esperem implicar-los amb els parcs urbans, amb totes les activitats que fem a l'agenda. I ara jo ja parlo. Soc Adriana Aznar, soc una del Sense Son i jo només explicaré números que són les dates. Els Sense Son sortiran per la nit de 2:45 a 2:45 de la matinada. Les activitats se faran els dissabtes i dijous aquí a La Palma i els divendres se fa un campionat de 3x3 de futbol al pavelló de Pardinyes. Llavors, aquestes activitats estan dirigides a joves entre 16 i 25 anys que han nascut entre els anys 85 i 94. O sigui que, si encara no tenen els 16 però per anar al desembre, també s'hi poden apuntar. Em dic Alan Olivares i pertanyo a l'organització de voluntaris de Lleida i hem decidit de fer un campionat 3x3 perquè creiem que és més dinàmic i més a canviar els típics. Cinc amb nosaltres i nosaltres potser farem un equip nosaltres també i d'àrbitres també farem nosaltres també. Més o menys tot ho hem fet. Jo explicaré una mica el desenvolupament del centre i com estarà organitzat. Durant el transcurs de les activitats estarà obert tot el centre del carrer de la Palma, tot aquest centre, en el qual es faran diferents activitats a la mateixa hora, o sigui, no només una, s'aniran fent diferents. I també, per exemple, mentre s'apunteu una amb alguna activitat, però està ocupada i en aquell moment no la pot fer, tindrem altres activitats que seran d'espera, com jocs online, ping-pong, taules de ping-pong, mentre estan aquestes activitats.
Bueno, com a un final de totes les activitats, el dissabte 17 de juliol farem així com una petita festa al pavelló de Pardinyes, on es farà la final del campionat de 3x3 que s'anirà fent durant els diferents dies, els diferents divendres, i a part també farem una petita exhibició dels diferents tipus de balls que hem fet, com breakdance, samba o funky, i si pot ser també una petita demostració de monòlegs. Hi haurà una barra de còctels sense alcohol, una altra activitat que també farem aquí, i per últim també tatuatges de henna farem, i llavors així donarem per acabada aquest primer sense son. En resum, que esperem que participin molts joves a aquestes activitats, que es poden venir a inscriure aquí a la regió de joventut, al carrer La Palma. Agrair l'esforç que han fet aquests grups de joves que de forma desinteressada i com a part del seu projecte de voluntariat han organitzat aquestes activitats d'oci de joves cap a joves. Esperem que vingui molta gent a participar a totes les activitats, que la festa del 17 sigui un èxit, que mostrem que hi ha un oci alternatiu saludable a la ciutat de Lleida, al marge de tot el tipus d'oci que ofereix la ciutat per als joves. Hi ha un oci saludable que va a la mateixa línia en totes les activitats preventives que estem fomentant des de l'Ajuntament de Lleida, com tenim el dels conductors, ara tenim el tema del sense son, i jo penso que és un primer pas que es consolidarà i que evidentment espero que l'any que puguem augmentar els dies, que vingui moltíssima gent, perquè aquest any ja s'ha un èxit. Ara si tenim qualsevol pregunta o aclariment, més us podran resoldre ells, que són els pares del projecte, que no... Al principi, quan deies que responíeu què és el que havíeu rebut de part dels joves i què és el que demanaven i com vau arribar a la idea de fer això. Si podeu dir noms, sisplau. Jo soc l'Ivan Zapata. Responent a les demandes que feien els joves sobre les activitats, vull recordar que són activitats que es fan per la nit a l'agenda jove. Tenim un bon munt d'activitats, però una vegada les miraves i tal, nosaltres vam pensar que com sent joves també tenim mentalitat dels joves, podíem escollir millor les activitats que podíem oferir als joves i tal. I clar, totes les activitats que hem escollit les hem escollit entre tots, entre un bon munt que hi havia, que algunes no les hem pogut ficar. Havíem proposat també campionats de futbolí, per exemple, però aquí no surt. I el millor que jo crec que és per la nit, perquè clar, una vegada sí que pots tenir el matí lliure, la tarda lliure per anar a altres activitats, però per la nit és una altra forma de donar una alternativa als joves, que no sigui només per anar a discoteques i pubs i zones d'aquestes. Clar, és que com està dirigit a joves, te trobes en l'ambient que tu busques amb altres joves, conèixer la gent, i nosaltres com a dinamitzadors també joves, és una manera més d'apropar-nos a ells. Alguna pregunta més? Sense so!